Flowers i Oques Grasses i vam dir, va, doncs ens n'anem. I a les 5 estàvem ja aquí aparcadets i cap al festival i fins que acabi repetirem segur. L'Empordà ens ha rebut amb els braços oberts i ha sigut surrealista, o sigui, molt bèstia, molt bèstia, molt guai. Sí, a més, vull dir, al principi sí que és cert que potser no hi havia tanta gent, però de seguida s'ha anat omplint i també el caliu de la gent i estava molt entregada, ha sigut molt guai, la veritat. Portem més d'una hora fent cua, va molt lent i, bueno, a veure què ens trobem a dins, perquè la mala organització que estem veient ara aquí fora, no sé si a dins serà igual o no, i fa ràbia haver vingut des de tan lluny per veure un concert que s'està acabant ara mateix. Una horeta. Bueno, com que sentim a ficar Flowers, estem animats. Sí. Des del pàrquing fins aquí, doncs cua. Són uns 45 minuts de cua. Que hi ha gent que es queixen, perquè no estan mai contents, però el que diguem, això, que és fantàstic, la vida que porta això, amb lo morta que està la Bisbal.